Hola, bones. Tornem a debat i tornem a parlar del tema probablement candent del moment, candent d'aquests últims 1, 2, 3 anys, que és la intel·ligència artificial. És un tema al qual li fa moltes ganes que li tenia ganes, és el primer cop que el tracto i, per tant, m'agradaria deixar-vos ben clara quina és la meva opinió a priori de la intel·ligència artificial. Per tant, per tal que sapigueu amb quins biaixos en parlo i és un exercici d'honestedat perquè pugueu interpretar també millor el que us explico, d'acord? Sabent d'on vinc. Aleshores, la meva opinió respecte a la intel·ligència artificial. És una tecnologia, aquesta dels chatbots, ChatGPT, Gemini i companyia, que ha sortit de la vall del silici, de Silicon Valley, i per tant està completament no regulada i no ha nascut d'un debat social. I en conseqüència doncs, és una eina que és molt xula i és molt útil i és molt potent, però també porta uns riscos. Per exemple, a nivell energètic i a nivell climàtic és un desastre perquè doncs, requereix unes quantitats molt bèsties d'energia per entrenar aquests sistemes, i no només d'energia elèctrica, sinó també d'aigua per refredar aquests circuits. I en conseqüència doncs, accelera el canvi climàtic, drena pobles i contamina l'aigua de pobles també. Per la banda de drets d'autor, no tinc res a afegir, que ja ho sabeu tots, la IA el que treu no ho ha tret de zero, sinó que ha copiat sense cap mena de retribució i sense cap mena de pagament a milions de textos, milions d'artistes, i per tant s'inspira o fins i tot copia sense respectar els drets d'autor. A nivell social, converses amb ChatGPT han portat a persones a l'aïllament social i, en casos més extrems, al suïcidi. Quan et dona una resposta, aquests sistemes no tenen cap mena de coneixement sobre les incerteses de les seves respostes i, per tant, poden portar a engany molt fàcilment. Poden alimentar perfectament les fake news i difuminen encara més aquesta postveritat. No sabem què és cert i què no és cert, si aquest vídeo està generat o no. Aquests algoritmes són algoritmes de caixa negra, que a vegades no saps què està passant a dintre i, per tant, el propietari d'aquest algoritme te'l pot modificar sense que tu te n'enteris. I això ha passat, per exemple, amb Grok. Dit això, que és una puta merda, opino que aquests grans models de llenguatge, aquestes intel·ligències artificials, són molt interessants, molt útils, que el seu camp de recerca està explotant perquè realment s'enfronta a un problema molt interessant, aquesta emergència de la creació del llenguatge, però és veritat que no ens podem oblidar que, potser hauríem de parar, regular i després seguir amb aquest consens social. D'acord? Aquesta és la meva opinió. Avui us explico per què de sobte els grans governs del món s'estan posant a invertir en intel·ligència artificial i no només això, sinó en intel·ligència artificial aplicada a ciència. I el motiu d'això és que ja no és una inversió en ciència, sinó que és una inversió en termes de seguretat nacional. Perquè la intel·ligència artificial el que promet o intenta prometre és la dominació tecnològica, científica, però alhora militar, econòmica i fins i tot geopolítica. I avui us explicaré una mica els fonaments i cap on va aquesta intel·ligència artificial. Som-hi! Primer capítol, salta-te'l si creus que no el necessites, però vaig explicar-te. ChatGPT, DeepSeek, Gemini, Claude, tot això són chatbots que es basen en el que s'anomenen els grans models de llenguatge. Encara que intentin i volen que semblin humans, en realitat són algoritmes matemàtics, són una fórmula matemàtica molt complexa. El que ha après aquesta fórmula matemàtica és, a partir de llegir molts textos, ha sigut capaç de predir, un cop em dones una paraula o un text, predir-te quina és la paraula més probable següent. I així anar construint un text que sigui versemblant, que sigui un text que tingui coherència lingüística. Això el que fa és que les respostes que doni siguin versemblants, però no necessàriament són respostes veraces. En els darrers 2-3 anys, aquests grans models de llenguatge han explotat exponencialment i això no és només degut al fet que ara hagin llegit més textos o textos més diversos, sinó que bàsicament el motiu d'aquest creixement és que han augmentat el nombre de paràmetres lliures de les xarxes neuronals. És a dir, al final tu tens un algoritme matemàtic, segons quantes variables de llibertat li donis a aquest algoritme matemàtic, més flexibilitat tindrà i millor serà capaç d'adaptar-se a la pregunta que tu li has fet. El creixement dels grans models de llenguatge en els últims anys ha sigut sobretot, a part d'altres coses, evidentment, un assumpte d'escala. Si jo tinc més paràmetres lliures, si jo tinc models més grans, que tenen més llibertat, que tenen més números que jo puc pujar amunt i avall,
aleshores seran millors, d'acord? I aquest creixement del número de paràmetres lliures amb què entrenem les xarxes neuronals és un número que ha augmentat exponencialment. És a dir, cada any es multiplica per 2, per 2, per 2, per 2. I això fa una corba exponencial que, en conseqüència, el seu creixement és superbèstia i només ens adonem quan ja està creixent a tot aquest any, que és el que ens està passant justament ara. De fet, la millora de la capacitat de resoldre problemes d'aquests grans models de llenguatge ha crescut tant que es creu que ja supera les capacitats d'una persona mitjana de la societat i es creu que aviat, si no ha passat ja segons alguns casos, superarà la capacitat d'una persona amb un doctorat sobre aquell tema en concret. És a dir, com jo, per exemple. És a dir, que estem veient que sense que jo en el meu algoritme hi hagi alguna línia de codi que hagi dit sigues exactament capaç de respondre aquesta pregunta o a respondre aquest test de coneixement, la intel·ligència artificial ha après a ser una experta en un camp de coneixement i a respondre preguntes per les quals no havia estat entrenada explícitament. Sinó que el que ha passat és que tenia una llibertat en els paràmetres que a base de llegir moltes coses ha sigut capaç de fer emergir noves maneres, la capacitat de resoldre nous problemes pels quals no havia estat entrenat explícitament. Per tant, hi ha una cosa que és clara. Si tu vols aconseguir la intel·ligència artificial més intel·ligent, entre cometes, més bèstia, el que has de fer és que la teva xarxa neuronal sigui molt gran, és a dir, tenir molts paràmetres lliures. I en conseqüència, això ho hauràs d'entrenar amb superordinadors més i més grans, gastant més i més electricitat i més aigua. Però això, entre certes cometes, et garantitza que la teva intel·ligència artificial sembla que serà més bona. Però, molt recentment, hi ha hagut algun resultat que sembla una mica contradir aquesta dialèctica, i és que el que s'ha vist és que si tu agafes una intel·ligència artificial i l'entrenes en lloc amb el 100% de textos que tu hagis pogut trobar per internet, en lloc de tot això, elimines 90% d'això i et quedes només amb el 10%, però fas un treball artesanal, diguem-ne, de triar quin és aquest 10% i assegurar-te que sigui de qualitat i adequat al teu problema, aleshores el que pots aconseguir és que només entrenant la teva intel·ligència artificial amb el 10% de les dades, amb un desè de les dades totals, pots aconseguir resultats que siguin tan o més bons que si ho haguessis fet amb el conjunt de totes les dades. Per tant, això el que ens està dient és que si jo vull tenir una intel·ligència artificial adaptada a un problema en concret, potser no necessitaré tant entrenament i tanta capacitat de càlcul, sinó que senzillament el que he de fer és escollir molt bé quina informació li dono a aquesta intel·ligència artificial. I això és molt interessant i és el que està una mica revolucionant la idea de crear diferents intel·ligències artificials aplicades a problemes en concret. I com veurem, això és el que ens interessa justament a la ciència. Per tant, anem a parlar d'intel·ligència artificial aplicada a la ciència. I per ser concret, no m'estic referint ni a l'aprenentatge automàtic ni a l'aprenentatge profund, que són eines que estan a darrere d'aquesta intel·ligència artificial i que fa molts anys que els científics utilitzem, sinó que vaig a parlar d'aquests grans models de llenguatge, ChatGPT i companyia. Això sí que ha suposat una irrupció en el món científic i és una cosa a la qual ens estem adaptant, però que en general la comunitat científica ha acceptat bastant. Jo conec molts científics que ho utilitzen, entre els quals m'incloc, en major o menor mesura. I hi ha un cert consens, és que realment parlar amb ChatGPT o companyia és interessant. ChatGPT sap coses, moltes vegades s'equivoca i moltes vegades ho fa amb massa seguretat, però és veritat que molts companys de departament o molts companys de recerca i investigadors també s'equivoquen i a vegades en major o menor mesura. Per tant, tampoc diria que és inútil parlar amb ChatGPT, sinó que realment pot ser útil per fer avançar una recerca. El que em vull centrar una mica més avui és si ChatGPT pot ser capaç de proposar hipòtesis científiques, de dirigir la recerca cap a una certa direcció, és a dir, si pot arribar a ser creatiu i proposar idees de recerca que no s'hagin proposat abans, que no hagi llegit enlloc, i que puguin ser interessants d'explorar, que evidentment poden portar fracàs, com qualsevol recerca científica, però sí pot tenir-ne propostes interessants. Hi ha alguns articles que opinen que sí, que la manera com ho fa és com que ChatGPT ha pogut llegir molts més textos que els que una persona humanament podria fer, és capaç d'agafar, per exemple, tècniques d'un camp i portar-les a un altre camp, de manera que hibridant diferents línies de recerca a la qual un humà no hauria pogut arribar mai, pot proposar coses creatives, diguem-ne, noves, que no pertanyen ni a una línia ni a l'altra.
Però aquesta és només la resposta d'ara. Intentem tenir una mica de visió de futur. Imaginem que volem ser un científic, que volem una intel·ligència artificial superintel·ligent aplicada a un problema científic en concret que em resolgui tots els problemes científics que jo li tiri al davant. Per fer-ho, una cosa que hem vist és que hem de treure tot l'entrenament brossa, tot el contingut de text que no aporta res i quedar-nos amb menys contingut però de qualitat que amb menys entrenament ens arribi a resultats tan o més precisos. Això és una cosa que hem vist. El que també hem vist és que si jo sóc un científic, les meves dades no sempre estaran en paraules, en textos. També estaran, doncs, per exemple, en imatges o en mesures experimentals. Per què no utilitzar aquestes dades també per entrenar el meu model, que ja no serà a llenguatges, sinó que serà un model generalitzat? Doncs el que s'ha vist justament és que si, per exemple, jo entreno un model amb text i amb imatges alhora, arriba molt més ràpid a convergir a una representació correcta del problema que hi ha al darrere. El pas següent, natural, és crear uns models de llenguatge que no es diran models de llenguatge, sinó que es diran models fonamentals, foundation models, que siguin una generalització a tractar tot tipus de dades, a ser entrenats amb tot tipus de dades aplicades a un camp en concret, per tal de donar respostes molt més precises i molt més ben acurades al problema en concret que jo estic utilitzant. Això és una cosa que s'està utilitzant ja i hi ha molts exemples de models fonamentals aplicats a física de partícules, a ciència de materials, a cosmologia, que d'una certa manera engloben tot el coneixement en totes les seves maneres, en tots els seus formats possibles, que existeixen dintre una disciplina científica. Són casos molt concrets que tenen una aplicació molt limitada, d'acord? Però en el camp de la intel·ligència artificial les coses canvien molt ràpid. Per exemple, fa uns pocs mesos, els Estats Units d'Amèrica van anunciar una inversió de $320 milions, denominada Missió Genesis, la Genesis Mission, aplicada a intel·ligència artificial aplicada a la ciència. És a dir, el disseny d'aquests grans models fonamentals entrenats amb dades de qualitat científiques, articles, dades experimentals, el que sigui, tot això aplicades per desenvolupar una superintel·ligència artificial capaç de resoldre problemes científics amb molta velocitat i amb molta precisió. D'acord? Ho aconseguiran o no, ja ho veurem. Però la idea és integrar aquests algoritmes en totes les capes de la creació científica, des de la formulació d'hipòtesis, la ideació, la creativitat, fins a la formulació matemàtica, la simulació, l'optimització o fins i tot la discussió i les conclusions d'aquest procés científic. El que es vol fer és crear algoritmes capaços de substituir el científic. I això és en abstracte, però també és en concret, posar molta pasta a entrenar computadors, supercomputadors molt i molt grans, amb xarxes neuronals molt i molt grans, amb el que s'anomenen els 3.000 milions de paràmetres, i tot això aplicat purament a la ciència. Abans de passar a la pregunta que trobo més important de totes, que és la i per què invertir en ciència si en ciències hem sigut l'últim mico, perquè ara de sobte us interessa. A mi la pregunta que em venia al cap quan vaig sentir a parlar en un seminari dels plans que tenien per crear aquests models de 3.000 milions de paràmetres i que ens deien, no, això us ajudarà a accelerar la ciència, a fer que la vostra ciència arribi més ràpid, fer-la més bé, no? Accelerar la ciència. La meva pregunta era accelerar-la cap a on? Si justament deleguem en una màquina la part que per mi és més divertida de fer ciència, que és ser creatius, és innovar, és buscar la pregunta, és si això ho deleguem, quina és la gràcia? És una mica una rebequeria personal, però em va fer reflexionar molt sobre, al final, amb quina legitimitat s'està canviant, o es vol canviar, la manera com es fa ciència i en quin moment se'ns està preguntant als científics si volem que sigui en aquesta direcció. Aleshores, també em va fer reflexionar una mica sobre el pes de qui decideix com es fa la ciència, quina ciència es fa. En el meu camp, en la física de partícules, la societat no té res a dir sobre quina ciència es fa. I doncs en aquest moment sembla que ara potser ni tan sols els científics tindrem veu sobre quina ciència es fa, no? Ara sí, tornem. Per què ciència? Per què? De sobte els Estats Units d'Amèrica, que han cancel·lat programes científics de tort i dret, per què inverteixen pasta en intel·ligència artificial aplicada a ciència? Per què tots els governs, Xina, Aràbia Saudita, tots els que tenen pasta estan posant-la a la intel·ligència artificial i en concret a la intel·ligència artificial aplicada a ciència? Com us deia al principi, aquestes inversions ja no són inversions pensades només en ciència o en tecnologia, sinó que es poden entendre com inversions en termes de seguretat nacional, d'acord?
És una inversió en el context d'una cursa, una cursa freda, si voleu, com una mena de guerra freda, pel domini econòmic i tecnològic que suposarà arribar a aquesta superintel·ligència artificial. Imaginem per un moment que aquests models fonamentals tenen èxit, d'acord? És a dir, que aquestes companyies, aquests governs, són capaços de crear una superintel·ligència artificial aplicada a resoldre problemes científics que sigui capaç d'idear, provar i desenvolupar i millorar hipòtesis científiques d'una manera molt més ràpida que una persona humana pot fer-ho. I no només això, sinó que no només agafem una, sinó que agafem moltíssims algoritmes d'aquests i els posem a treballar en paral·lel. Amb això el que aconseguiríem és que una comunitat científica algorítmica, si voleu, no? Un algoritme capaç d'explorar de manera molt més ràpida i eficient i efectiva tot l'espai infinit de paràmetres que és l'exploració científica i arribar a les respostes correctes, diguem-ne, als avenços científics adequats, de manera molt més ràpida i molt més efectiva que una comunitat humana. Si això ho aconseguíssim, hauríem aconseguit una supermàquina dels descobriments, un algoritme capaç de fer descobriments científics amb molta més velocitat del que qualsevol altra comunitat humana seria capaç de fer. I tot aquest conjunt de descobriments estarien en mans de la potència mundial que tingués aquesta superintel·ligència artificial. I, en canvi, tota la resta de potències que no la tinguessin estarien, diguem-ne, milers d'anys o dècades d'anys en termes de descobriments científics. I això ho podem aplicar a sistemes de robots i drons, podem aplicar-ho a disseny d'armes bioquímiques, podem aplicar-ho a algoritmes d'espionatge, a qualsevol cosa que sigui un somni humit de les superpotències de guerra. D'acord? I tot això mentre els rivals encara estan a dècades d'arribar al teu descobriment. Aquesta és la promesa de la intel·ligència artificial que s'està donant, per exemple, des de la Vall del Silici, des de Silicon Valley. La possibilitat de fer avançar el teu país molt més ràpid que la resta de països en matèria científica i tecnològica, amb tot el que això implica. Si aquesta promesa és plausible o no, jo no estic capacitat per fer-ho, no sé si algú ho està ara mateix. El que sí que crec és que és una promesa versemblant, o com a mínim prou versemblant com perquè les grans potències mundials hi estiguin invertint els diners que hi estan invertint. Això és una cursa que ha començat fa poquet, és una cursa en què no sabem si ens portarà a algun lloc, però el que està clar és que no volem que sí ens importa que l'altre arribi abans que nosaltres. Per tant, cap país gran potència mundial no voldrà quedar-se endarrere en aconseguir aquesta superintel·ligència artificial i, per tant, s'ha d'invertir en desenvolupar la infraestructura, bé sigui supercomputacional, bé sigui energètica, per poder arribar abans que l'altre. Aquesta carrera cap a la supermàquina dels descobriments ja ha començat i, tot i que no sabem cap on ens portarà, el que sí que sabem és que aquesta retòrica bel·licista ens portarà uns danys col·laterals, no només climàtics, econòmics, socials, sinó que determinarà a quina superintel·ligència arribem. És a dir, la pregunta és quants sacrificis estem preparats per assumir si la nostra prioritat és arribar abans que l'altre. Si arribem a una superintel·ligència que és més intel·ligent que nosaltres, ens costarà temps verificar que els resultats que ens està donant són correctes i, per tant, que aquesta superintel·ligència és confiable i segura. Si la nostra prioritat és arribar abans que l'altre, voldrem dedicar aquest temps? Voldrem aconseguir una intel·ligència artificial confiable i segura? O preferirem arribar al primer que trobem? Mentrestant, tenim a Grok i li podem demanar que ens faci unes imatges gràfiques com Pedro Sánchez agitant-se amb Satanàs. Ja està, aquest era el xapot sobre la intel·ligència artificial. En vindran més, segur, perquè és un tema candente i interessant. Si us interessa el tema, si voleu més divulgació una miqueta incisiva, no sé, és una miqueta com autofal·lació dir això, però bueno. Seguiu a debat.cat, seguiu-me a les xarxes socials. Si us interessa, tenim un grup de Telegram on podem discutir sobre ciència en general. I també tenim una aixeta on podeu fer-vos mecenes i donar el vostre suport a aquest projecte. Moltes gràcies i fins al proper debat.